La lectura que fem del món i d'allò que passa a l'actualitat té últimament grans càrregues d'incertesa i complexitat. Podem saber més o menys què va passar el 2024, l'any tancat, però el que passarà aquest 2025, la fotografia del futur, està plena d'interrogants. Alguns es poden resoldre, podem atendre les macrotendències, però d'altres, ja ho sabem, arriben d'inesperat. Tenim el cas de la pandèmia, tenim el cas de la Dana. Com ens preparem per a aquest futur incert? Com aconseguirem tenir èxit en temps d'incertesa? Us ho expliquem a l'Empresa al dia. El gran avantatge competitiu el tindran aquelles empreses que siguin capaces de convertir la gestió de la incertesa en una oportunitat. Avui parlarem d'incertesa, però també d'èxit, i ho farem de la mà de la Gemma Fonseca i el Carlos Rojas, amb les seves píndoles informatives, i de la mà d'un expert, que és el Marcos Urarte, director del grup Pharos, i és un prestigiós consultor estratègic internacional. De fet, és, segons la revista Forbes, un dels futuristes més prestigiosos o més importants d'Espanya. Aquest és el podcast de Via Empresa, un podcast amb el qual volem que empresaris, empresàries, directius i tots aquells professionals vinculats al món de l'empresa i al teixit productiu català porteu l'Empresa al dia. Comencem! I avui fem canvi de guió. Abans d'anar a les píndoles informatives anem a escoltar els experts. Tenim avui, doncs dèiem, el Marcos Urarte, un dels consultors estratègics més prestigiosos d'Espanya, segons la revista Forbes, dels millors futuristes d'Espanya. És membre de diversos think tank internacionals com el Club de Roma, l'Internacional, l'Institute for Strategic Studies del Regne Unit, l'Institut Elcano i el Club de Geopolítica. També col·labora amb el Banc Mundial, el Banc de Desenvolupament d'Amèrica Llatina i el Fòrum de Davos. Sense una bola de vidre a les seves mans, des de Pharos ofereix a empreses i institucions una visió molt concreta, estratègica, que conjuga geopolítica, futur i macrotendències. Ell l'anomena prospectiva estratègica i amb ella aconsegueix convertir la incertesa en un avantatge competitiu, en èxit. Parlem amb el Marcos Urarte. Gràcies per ser-hi, per venir avui, Marcos. Moltíssimas gracias, un plaer. Y en paso el castellà, també, per cert. Para la Fundación RAE, la palabra la palabra que ha definido el 2024... Pues parla en català, tu, Sí? Vale. Sí. Pues sí? Jo contestaré en castellà, però pots parlar en català, Vale, que sé que el parles perfectament, però que cadascú parli amb el que es senti més còmode, fantàstic. Però bueno, em passaré el castellà, Bueno. Però potser aquest inici, que per la Fundació de la RAE, la paraula del 2024 ha sigut la Dana, vale? Per la Universitat d'Oxford ha sigut brain rot, que vol dir deteriorament mental. I en canvi hi ha alguns que van dir que el 2024 era l'any de les eleccions. Perquè vam viure més de 70, van succeir 70 eleccions als països d'arreu del món. Entre ells països importants com els Estats Units, amb la victòria de Trump. No sé, com definiries tu el 2024? Potser no cal amb una sola paraula, Bueno, el 2024, aparte de las palabras que ha dicho, una de las grandes palabras ha sido la desinformación. La desinformación, ¿no? En el foro de Davos, ha sido uno de los temas a los que se ha dedicado más tiempo, ¿no? El problema es que cuando a la desinformación, es decir, la integras un poco o la combinas con la inteligencia artificial, uno de los grandes retos que nos enfrentamos, no en el 2025, pero a partir de ahora, va a ser que vamos a ser incapaces de diferenciar lo que es verdad de lo que no es verdad, de lo que es digital de lo que es físico, de lo que es el mundo virtual, el mundo digital, el mundo analógico, con lo que nos enfrentamos también a unos retos tremendos, ¿no? Yo realmente, la palabra que diría para el 25, yo creo que la palabra... O sea, nos estamos avanzando ya, Fantástico. Es decir, porque el 24 ya me parecen bien todas estas, añadiría desinformación, pero creo que la palabra que más se va a citar durante el año 25 va a ser Trump. Donald Trump. Va a ser absolutamente... Ya hemos empezado, de hecho, porque todos los días estamos hablando en los medios de comunicación de Trump. Sí. Es decir, fíjate que estamos en un momento, yo que doy muchas conferencias con equipos directivos y por todo el mundo, yo hablaba inicialmente de unas olas, de una serie de olas a las que nos enfrentamos, como era la pandemia, la guerra de Ucrania,
después aparece el conflicto Israel-Palestina, pero que se va ampliando a Hamás, a Hezbollah, el Líbano, después de alguna manera otra ola que era todo el tema que tenía que ver con la ciberseguridad, o otra ola que era todo el tema de un poco de la inteligencia artificial, una ola del cambio climático, etcétera, ¿no? Pero esto ya, la verdad es que me he quedado sin espacio para poner más olas, es decir, más olas. Estamos viviendo un momento, yo creo que casi único, por tanta, de alguna manera, por tanta coincidencia de hechos muy significativos en tan poco tiempo. Ya yo ponía, es decir, que aparecía un nubarrón antes de las elecciones, que el nubarrón era Donald Trump. Donald Trump. Pero después, incluso de haber ganado Donald Trump las elecciones, aparece el conflicto Siria, aparece si al final Irán se acaba comprometiendo, involucrando en el proyecto o no, y realmente las últimas declaraciones de Donald Trump. El tema de Groenlandia, el tema de México, el tema del canal de Panamá, el tema de Canadá, como ayer colgó 2 tweets donde ponía todo el mapa. Hace unos días lo colgó. Pues decir, el mapa de Norteamérica como un único país, y después tenemos otro personaje que también, si Trump se va a pronunciar mucho, la otra palabra que son nombres que se va a pronunciar mucho es Elon Musk. Yo digo que Elon Musk tiene tanto dinero que se ha comprado un presidente. Es decir, que era lo único que le faltaba de tener, ¿no? Sí. Entonces estamos en un momento realmente donde las empresas tienen que incorporar esa visión mucho más holística del mundo y en sus mapas de riesgos tienen que empezar a contemplar riesgos que nunca habían contemplado. Estos riesgos parecen muy lejanos, de hecho algunos suceden en la otra punta del mundo. ¿Cómo pueden afectar a las empresas catalanas? Bueno, algunos de los sucesos en este momento ya hace tiempo que la interdependencia es total. Es decir, lo que ocurre en cualquier sitio del mundo al final te acaba afectando. ¿Por qué? Porque la globalización, que ha facilitado un crecimiento de la economía enorme durante muchísimos años, la globalización está mutando, está cambiando. Si nosotros entendemos que en este momento estamos asistiendo a una batalla por la supremacía mundial, fundamentalmente entre Estados Unidos y China, todo lo que afecta a esa supremacía mundial al final acaba afectando en todos los sitios del mundo. Y las cadenas logísticas, las cadenas de aprovisionamiento, las materias primas, etcétera, afectan a cualquier tipo de empresa. ¿Dónde queda Europa en este nuevo mapa geopolítico? Mira, una frase que se ha dicho durante muchos años es que cuando 2 elefantes se pelean, quien sufre era la hierba. Los 2 elefantes que se pelean son Estados Unidos y China, y la hierba es Europa. Europa, y sé que esto que voy a decir es muy lamentable, Sí. Es muy lamentable. Río por no llorar, Europa está en camino de ser irrelevante. Europa, voy a dar cifras que van cambiando con el tiempo, pero aproximadamente es el 5% de la población mundial, el 18% del PIB mundial, pero el 48% del gasto público mundial. Entonces, Europa... Ese es el estado del bienestar, ¿no? Por otro lado, vivimos muy bien. Bueno, cada vez peor. Cada vez peor. Es decir, cada vez se vive peor en realidad. Hemos alcanzado un estado de bienestar envidiable. Es un caso de éxito a nivel de derechos, de todo tipo de derechos. El problema es que no lo podemos mantener y no estamos dispuestos a hacer el esfuerzo para mantenerlo. Luego, Europa... yo digo que la única posibilidad que tiene Europa es independizarse de Estados Unidos y tener una estrategia, es decir, una autonomía estratégica, es decir, industrial y de defensa. La única manera que tiene Europa es esta. Industrial sí que va, ¿no? En camino de querer recuperar industria y estratégicamente. No sé dónde lo ves. Ya. No, bueno, en las intenciones. Sí, las intenciones. Pero quedan intenciones. El problema de Europa es que es un concepto. Es un concepto. Entonces, es decir, y además las 2 locomotoras de Europa que nos quedaban, Francia y Alemania, están absolutamente gripadas. Es decir, Alemania en realidad está en recesión. Una de las principales industrias europeas, automoción, está en un riesgo enorme con todo lo que esto afecta. Y realmente el problema de Europa es que a veces es tan lenta, hay que consensuar tanto ciertas decisiones que al final por el consenso se llega a la parálisis.
a la parálisis. El problema de Europa precisamente es que Europa es el Silicon Valley de la regulación. Es decir, no hay nadie mejor en el mundo que Europa para regular, pero no es suficiente con regular. Luego yo, por desgracia, soy bastante pesimista sobre Europa. Eso no significa que hay empresas en Cataluña, que además están compitiendo a nivel mundial con tremendo éxito. Al final, por desgracia, cada vez que cierra una empresa es una buena noticia para otros. Porque lo que esa empresa hacía lo acaban haciendo otras. Con lo que al final existe un cierto darwinismo, de alguna manera, es decir, un poco una cierta selección natural, y van quedando las empresas más competitivas. Hemos visto el vaso bastante vacío respecto a Europa. ¿Qué estamos haciendo bien? Además de regular, que quizás no lo estamos haciendo tan bien, si entorpece el dinamismo empresarial. Me costaría mucho encontrar algo que estamos haciendo bien. El informe Draghi, vamos a ver, si nosotros analizamos el informe Draghi, el diagnóstico sería muy acertado, pero la verdad es que el diagnóstico era relativamente fácil de hacerlo, pero es acertado. Las conclusiones también son acertadas, pero en cambio las medidas que propone van a ser absolutamente imposibles de aplicar. Imposibles. Eso de pretender que Europa acuerde durante 5 años 800.000 millones de euros al año mediante una especie de emisión de eurobonos, de deuda mancomunada, ya salieron inmediatamente los países del norte de Europa y del centro de Europa que dijeron que bajo ningún concepto iban a mancomunar su deuda con nosotros. Tal como está, lo he comentado, Francia y Alemania, bastantes problemas tienen internos. Si nosotros vemos que en Austria va a gobernar la extrema derecha, es decir, ha dimitido el primer ministro, va a gobernar la extrema derecha. En Alemania, la extrema derecha va a ser la segunda fuerza más votada y va a gobernar la derecha. Cuando vemos todo lo que está pasando en Europa, tenemos tantos problemas, por desgracia, internos, que hace muy complicado el tener una cierta estrategia común. Otro ejemplo, el acuerdo Mercosur, un acuerdo que llevamos años y años intentando firmar. Se firma. Francia dice que se opone. Francia se ha opuesto radicalmente. Polonia, Austria, Países Bajos e Irlanda lo ponen muy en duda. Y los agricultores españoles, entre otros, han dicho que bajo ningún concepto lo van a permitir. Es decir, siempre hay algo que perjudica a alguien. Entonces, por eso es muy complicado el tomar ciertas decisiones. Y al final, quizás consensuar tanto, pues bloquea, ¿no? Lo que paraliza, lo que comentabas. Viendo toda esta incertidumbre, todos estos conflictos, cierta parálisis empresarial o la poca relevancia de Europa en el mapa geopolítico mundial, ¿cómo vemos la incertidumbre? ¿Cómo tenemos éxito en este momento de incertidumbre? ¿Qué puede tener en cuenta una empresa catalana pues, respecto a estos peligros o la desinformación que comentabas? ¿Cómo lo empoderamos? Me gustaría empoderar a aquel empresario directivo que nos está, empresaria o directiva que nos está escuchando. Bueno, es decir, repito que hay empresas tremendamente exitosas y admirables en Cataluña. Es decir, yo tengo la fortuna de trabajar con algunas de ellas que realmente son un ejemplo. Yo daría como varias, no serían pautas, pero varias reflexiones, ¿no? Es decir, algunas de las tendencias es que, cuando hablábamos de esa mirada mucho más holística, significa que hoy ya no es suficiente únicamente con mirar tu mercado, tu sector, sino tienes que ver lo que está pasando en otros mercados, otros sectores. Porque las innovaciones disruptivas casi siempre vienen de fuera de tu sector, que es lo que he llamado los intrusos. Luego tienen que tener primero esta mirada mucho más abierta. ¿Cómo conseguir esta mirada mucho más abierta? Pues en algún caso sería pues saliendo más fuera, y en el otro es incorporar en sus consejos, o incorporando senior advisors en sus consejos, personas de otros perfiles, de otros mundos. Hoy, dos de las tendencias que hay en muchas empresas es incorporar 2 perfiles en los consejos. Un perfil es un perfil experto en geopolítica, porque lo va a condicionar todo, lo está condicionando todo y cada vez más. Y otro perfil experto en inteligencia artificial, porque también lo va a condicionar todo. Y después, la herramienta que has comentado en tu introducción, y es empezar a incorporar lo que es la perspectiva estratégica. Cuéntanos, ¿qué es la perspectiva estratégica? Por no enrollarme demasiado, yo creo que
muchos hemos visto la película Regreso al Futuro y si no sabemos de qué va. Yo entonces la reflexión es que hay, si nosotros pudiéramos ir al 2034, bueno, al 2035 ya ahora casi, sí. Pero da igual, al 2035, ver cómo es el mundo en el 2035 y venir al 2025, ¿cambiaríamos cosas en nuestras empresas? Sí. Pues esto es la perspectiva estratégica. La perspectiva estratégica pretende ir al futuro para entenderlo y para poder influir en él y para prepararnos ese futuro. No creer que el mundo se comporta como una especie de función lineal, como una especie de función aritmética. Claro, entendemos, pero que en este futuro hay variables que no podemos prever, como puede ser la dana que hemos visto este año, como puede ser la pandemia, ¿no? Que hay algunas que no, o sea, no podemos ir a un futuro exacto, como decías, lineal, donde de 10 años podemos saber con exactitud que será así. ¿Cómo lo hacemos entonces? ¿Cómo viajamos? A ver, es decir, ¿era previsible la pandemia? Sí. Es decir, y voy a decir por qué sí. ¿Por qué? En el documento de Estrategia Nacional de España del 2017 y otros países igual, identificamos las pandemias como de alta probabilidad y alto riesgo. Es decir, entonces, vamos a ver, la perspectiva estratégica es estar monitoreando continuamente una serie de impactos, es decir, cosas que pasan en el mundo y ver la evolución de ellos. ¿Alguien, de alguna manera, alguien se atrevería a decir hoy que no vamos a tener una pandemia en los próximos 2 años? No, claro, ahora ya sabemos que puede venir. Pero es que es decir, estamos asistiendo a brotes de la viruela del mono, estamos asistiendo a brotes ya en ciertos sitios del mundo que se van controlando. Pero no deja de ser posible que un brote de estos se descontrole. Con el cambio climático. Con el cambio climático llevamos años asistiendo a eventos extremos. ¿Era de alguna manera predecible la dana tal como ha ocurrido? No. Es decir, de alguna manera, no podemos predecir ciertas cosas, pero si cuando pensamos en perspectiva estratégica nosotros hemos pensado en posibles riesgos, no significa que tengamos planes de acción concreto para cada escenario, sino cuando ocurre algo, como ya hemos reflexionado sobre eso, nos permite reaccionar más rápidamente que otros. Luego, es simplemente, de alguna manera, la perspectiva estratégica, hay un concepto conocido en estrategia que es la planificación por escenarios. Entonces, realmente nosotros tenemos un plan concreto para el escenario más probable, que es el escenario futurible, pero estamos preparados para otro tipo de escenarios. Entonces, es de alguna manera, pues, de decir, es imposible predecir lo que va a pasar. Es decir, imposible. Pero sí que tenemos que tener una organización que sea capaz de reaccionar muy rápidamente a cosas que pasan. ¿Prevés que el escenario pues, más posible para este 2025 es que Trump sea la palabra del año? Sí. ¿Este escenario qué comporta en positivo y en negativo para nuestras empresas? A ver, yo creo, sé que voy a decir algo que puede parecer como una especie de contrasentido. De contrasentido. Yo creo que Trump es la última oportunidad para Europa. Yo creo que si con Trump Europa no despierta, ya no despertamos. Trump emplea lo que se llama la estrategia del loco. Eso es un concepto que creó Kissinger cuando el presidente era Nixon y Estados Unidos no tenía relaciones diplomáticas con China. China en aquel momento era un país insignificante. Cuando Kissinger iba a China y negociaba con los políticos chinos, les decía, pensar que mi jefe, Nixon, está loco y es en cualquier momento aprieta el botón rojo. Y a todo el mundo le cuesta mucho negociar con un loco. Trump, su estilo de negociación, es decir, marca un mensaje maximalista. Maximalista. Y realmente al resto del mundo lo deja, no sé qué palabra emplear, me sale una palabra un poco de alguna manera malsonante, pero lo deja asustado. Asustado, muy asustado. Y a partir de ahí negocia. Él dice, me voy a quedar Groenlandia y si no me la vendéis, la invadiré. No va a invadir Groenlandia, pero Dinamarca va a firmar un acuerdo seguro con Estados Unidos que le va a permitir igual durante 20 o 50 años explotar un montón de cosas. Él dice, México, al canal de Panamá, oye, si no me bajáis absolutamente las tasas, retrocedo la cesión.
Pues Panamá acabará bajando las tasas a Estados Unidos. Voy a poner aranceles del 20% a los productos europeos. Y bueno, es el 20, igual es el 10. Entonces, él lanza un mensaje. Entonces, Trump, yo creo, y esto lo llevo diciendo mucho antes de que ganara las elecciones, yo he dicho siempre de que Trump, para la estabilidad del mundo, y ahora voy a matizar, era mucho mejor que ganara Trump las elecciones que las ganara Kamala Harris. ¿Por qué? Para la estabilidad del mundo. ¿Por qué? Porque Trump es un hombre de negocios. Es un outsider de la política. No se debe para nada al Partido Republicano. Trump huye de los conflictos militares y en cambio le encantan los conflictos comerciales. ¿Para qué será bueno? Pues yo creo que será bueno para la estabilidad del mundo, para la estabilidad en general del mundo creo que Trump puede ser bueno y realmente va a tener mucho impacto en la economía. Y a las empresas europeas no les va a beneficiar nada. En absoluto. Por lo tanto, estar atentos a aquello que diga que hará, pensar que quizás sea un poco menos, pero puede ayudarnos, ¿no?, a movernos con cierto acierto en este 2025. Y no hacer seguidismo de Estados Unidos y pensar que está Estados Unidos, pero también está China. A China no se le puede borrar de la ecuación económica. Luego Europa debería ser capaz de negociar con Estados Unidos, pero negociar con China. Sí. Cataluña tiene el ojo puesto en China y públicamente y privadamente. O sea, todas las entidades públicas están tejiendo lazos con China desde hace tiempo. Quizás justamente, ¿no?, con esta perspectiva. Claro. Muchas gracias, Marcos. De nada, un placer. Seguro que con estas líneas de geopolítica podremos, empresarios, empresarias y directivos, pues caminar con más o menos acierto este 2025. Gràcies. Muchísimas gracias. Avui, com dèiem, hem capgirat l'ordre habitual del podcast perquè hem volgut que l'embut sigui, doncs, primer mirar aquesta visió internacional de la geopolítica i de la paraula del 2025, que sembla que serà Trump, ja ho veurem, i ara baixar el terreny i tocar Catalunya, no? Veure realment les empreses catalanes com poden aprofitar aquest temps d'incertesa per tenir èxit. I com poden tenir èxit? Doncs tenint la informació a mà. Veiem, doncs, què passarà aquest 2025 a Catalunya. Què ens diuen les previsions? Benvinguts, Gemma, Carlos. Explica'm una miqueta com serà el creixement a Espanya, a Catalunya, aquest 2025. Doncs, si vols, comencem primer per l'Estat, no? Perquè a priori 2025 serà un altre any de creixement. Recordem que hem deixat un any, 2024, on Espanya va ser considerada la millor economia, no?, del món. Millor economia amb bona injecció de fons Next Generation, però ok, fantàstic, seguim. Exacte, sí. Cal dir que el 2025 té una molt bona previsió també. El ministre d'Economia va dir fa uns dies que la previsió era com a mínim el 2,4%, molt per sobre de l'1,3% projectada a l'eurozona. Recordem que venim d'un 2024 per sobre del 3%. Cal dir, però, també que veurem si aquest creixement s'anirà revisant a l'alça, no?, durant l'any. I Catalunya, Gemma? I també, mirada catalana, doncs a curt termini la bona evolució de l'economia es mantindrà, però possiblement a un ritme més lent, no? Segons la Cambra de Comerç de Barcelona, i com ha portat l'economista Carme Poveda via empresa aquestes últimes setmanes, es preveu que el PIB creixi un 2,4% el 2025, enfront d'un 3% estimat per aquest 2024. Tot i la moderació, el ritme de creixement del 2025 és el doble de previst que la zona euro, que té mèrit. Xifres concretes que poden ajudar les empreses, doncs, a preparar els seus plans són totes aquestes novetats fiscals, no?, de l'IRPF, de l'IVA, explica'm, Carlos. Sí, perquè ha sigut aquest canvi d'any, hem tingut un gran canvi pel que fa a l'IVA, per exemple, de productes, no?, més enllà dels productes bàsics, que ha passat del 4% al 10%, o l'electricitat, que torna al 21% de forma definitiva i no baixa el 10% com va passar fins ara. El govern també ha portat novetats, com per exemple és l'augment de l'IRPF a les grans fortunes que superin els 300.000 euros de beneficis anuals. La pujada és del 2%, del 28% al 30%, i s'aplicarà als ingressos generats a través d'assegurances, vendes d'immobles, dipòsits i dividends. A més, com a novetat, també s'estrena la famosa quota de solidaritat, que és una iniciativa també d'aquest any, que s'aplicarà als treballadors que superin la base mínima de cotització, que són 4.909 euros mensuals, i que serà progressiva en funció dels ingressos dividits en 3 trams. També s'ha actualitzat la quota dels autònoms,
Sí, pràcticament cada any tenim novetats en aquest sentit, però enguany es preveu menys càrrega per a aquells que ingressin menys de 1.700 euros al mes, que són els 6 primers trams, i en canvi gravarà més a les persones que superin aquesta quantitat. I una altra novetat, Helena, és que aquest 2025 també s'engegarà un subsidi assistencial per desocupació. Què és això? Bàsicament és un complement per les persones que hagin estat a l'atur i que han trobat una feina amb un salari brut mensual que sigui un 375% inferior a l'establert a l'IPREM, que és de, perquè ens situem, 2.250 euros al mes. Doncs si és molt més baix, no? Si no arriba per cobrir, diríem, una vida bàsica, doncs l'Estat dona aquesta ajuda també per compensar, sempre en base, i es calcula en base a l'IPREM. També hem d'estar atents als paquets de mesures que es van aprovar per part del govern de Salvador Illa al novembre, no? Es van aprovar un paquet de mesures i algunes d'elles succeiran més endavant, però d'altres sí que les podem esperar per aquest 2025. Doncs moltes novetats, Helena, tal com comentes, no? Sense cap mena de dubte, aquest 2025 hauria de ser el de l'acord de finançament per a Catalunya. Almenys és el que diu l'acord entre Esquerra i els socialistes, que va servir per validar l'arribada de Salvador Illa a la presidència de la Generalitat. El més urgent és posar fil a l'agulla per dotar de més eines i personal l'Agència Tributària Catalana, amb l'objectiu que pugui començar a recaptar l'impost a la renda l'any 2025. A més, tant la Generalitat com el govern espanyol hauran de buscar suports polítics per aprovar uns pressupostos per a aquest any, que aquest serà una mica el tema estrella. El repte, no? També el president de la Generalitat, Salvador Illa, com has comentat, Helena, també ha presentat un pla de govern amb diferents fulls de rutes. L'accés a l'habitatge, que també ho comentarem en diversos podcasts, la transició energètica, la seguretat, l'autogovern, finançament singular. El que també es posarà molt èmfasi serà una mica en el Pacte Nacional per la Indústria, per als anys 2026-2023. Un nou pacte per la indústria. Totalment. Reduir la càrrega administrativa de les empreses, com vam comentar en un episodi del podcast amb Carme Poveda, no? L'activitat que està fent el FERA, també impulsar la captació de fons europeus i de projectes estratègics en innovació i recerca. Finalment, en l'àmbit de la transició energètica, el govern es compromet a garantir el 50% de la producció elèctrica amb energies renovables amb la instal·lació de 5.000 megawatts d'energia eòlica. O sigui que Déu-n'hi-do, també. I també de fotovoltaica, no? 7.000 megabytes? Sí, efectivament. Llavors, un altre repte pendent a tenir en compte serà una mica la connectivitat de l'aeroport Josep Tarradellas Barcelona al Prat, que veurem si s'acaba augmentant, i també millorar projectes de rodalies, sobretot amb el tram entre Lleida i Tarragona. Sí, que això ja s'han anunciat algunes inversions de caràcter urgent. I, Helena, no m'agradaria oblidar també la llei de l'Estatut de Municipis Rurals i de l'Agenda Rural, que recomano a qualsevol lector d'aquí que s'endinsi al nostre portal per llegir de l'economista Francesc Reguant, que ho desengrena tot Això pel que fa als organismes governamentals, que tindrà unes conseqüències directes en el dinamisme empresarial, en el nostre dia a dia de les empreses. I el sector financer, que també és molt important per a les empreses, també hi haurà canvis. Home, el més esperat, de ben segur, és la resolució de l'OPA del Banc Sabadell, sí, que també pot tenir conseqüències, de fet, per la PIME. Sí, de fet, serà, jo crec que el gran, aquí a Catalunya, no, i fins i tot a l'Estat, no, serà la gran temàtica d'aquest inici d'any. Recordem que ara mateix la situació encara està en mans de competència, hauria de resoldre a priori entre finals de febrer i inicis de març. Les pimes catalanes estaran molt atentes perquè recordem que des del Sabadell diuen, no, que seran les grans perjudicades, no, en cas que finalment l'OPA prosperi, mentre que el BBVA encara a dia d'avui continua defensant que serà una operació molt beneficiosa per a elles, no, i que donarà molts beneficis a la llarga. D'altra banda, també cal destacar l'impost a la banca, que diríem, ja el coneixíem perquè vivíem amb ell, però s'ha allargat, no? Ja recordem que el va aprovar el govern espanyol, té un caràcter progressiu que oscil·la entre l'1 i el 7%, segons la base liquidable de cada entitat financera, i bàsicament és una mesura que no agrada gens als bancs i que pot repercutir, evidentment, també a l'empresa i també al ciutadà, òbviament, perquè el sector considera que és un càstig i que limitarà el crèdit per al consumidor, mentre que els bancs es podrien veure perjudicats a l'hora de, per exemple, participar en potencials operacions transfrontereres amb bancs d'altres països, però a priori ara mateix no hi ha cap banc espanyol ni català que estigui en aquesta operació. Parlaves dels crèdits i és important que no podem oblidar l'evolució dels tipus d'interès, que en principi s'espera que continuïn a la baixa, lleugerament a la baixa, però no sé si també Trump pugui jugar aquí en contra. Sí, exacte, perquè bàsicament veníem d'un inici d'una nova política, en aquest cas, no, amb els tipus, perquè Europa va començar a baixar els tipus al juny del 2024, els Estats Units ho va fer al setembre, i es preveia que aquest 2025 s'acabaria de tancar el cicle, no, que arribaríem al final del 2025 amb els tipus més o menys a l'objectiu que tenien tant Europa com la Reserva Federal.
Ara bé, hi ha la incògnita de Donald Trump. Veurem què passa amb ell, perquè la FED ja en l'última reunió va haver-hi divergències, no?, a l'hora de saber si continuarien baixant o no els tipus. Veurem si ho fan aquests inicis d'any, però el que sí que sabem és que Europa vol apretar en aquests primers compassos per... Vol apretar per continuar-los abaixant, vols dir? Exacte, sí. Vol concentrar, diríem, el gruix de la baixa dels tipus d'interès en aquest inici d'any per estar protegits davant de qualsevol eventualitat amb Donald Trump. Donald Trump, bàsicament, amb els arancels, el que a priori es preveu és més inflació i, per tant, que el ritme de baixa de la FED sigui més... diríem menys accelerat que l'europeu. I els arancels de Trump també és important saber quin impacte poden tenir doncs, per l'empresa catalana, no? Tornem a l'embut, mirem l'internacional i veiem exactament per la nostra empresa quin impacte pot tenir. Sí, perquè fora de la Unió Europea, els Estats Units és un dels països, no?, on més exporten les empreses catalanes. Hi ha 3.109 empreses que exporten per valor de 3.647 milions d'euros. El fet que representa més o menys el 3,6% de les exportacions catalanes segons l'últim informe que va presentar Acció el 2023. Aquestes empreses veuran disminuïdes les exportacions en diferents sectors, però com sempre hi haurà àmbits on estaran especialment malmesos, com és el cas de la maquinària, la perfumeria, la cosmètica, els productes farmacèutics i l'agroalimentari. També es veuran perjudicades les empreses catalanes, en aquest cas, que facin el contrari, que importin dels Estats Units, que són més o menys gairebé 5.000 milions d'euros al 2023, segons Acció, ja que tindran majors costos quan la Unió Europea també pugi els arancels com a represàlia, encara que no sabem encara amb quina intensitat. Veiem contínuament com ja ens ho ha avançat el Marcos Urarte, de fet, no? Aquesta influència internacional, aquest món tan hiperconnectat o interconnectat i que l'impacte que pot tenir en l'empresa a Catalunya. I amb aquesta visió de la prospectiva, no? De mirar cap al futur, veure què està passant i possibles escenaris, potser puguem estar més preparats i tenir més èxit en aquest temps d'incertesa, de tants dubtes. Una cosa que ajuda i que sempre ha ajudat en temps d'incertesa és la filosofia, al llarg de tota la nostra història. Anem a trucar a l'Ariadna Romans, a veure des d'on parlem avui amb ella, que no sé a quin país estarà, i anem a veure quina filosofia ens pot aportar en tot aquest panorama d'incertesa. Molt bé, nois, doncs agafeu els auriculars i truquem a l'Ariadna. Ariadna! Hola, Helena. Hola, com estàs? Doncs nosaltres, molt bé, mira, avui hi ha un canvi i avui no et truco amb el nostre convidat, el Marcos Urarte, sinó que et truco amb el Carlos i la Gemma, que els coneixes molt bé. I et truquem, doncs estem parlant d'estratègia empresarial, estem parlant, doncs agafant també una bola de vidre, veient què podrà passar aquest 2025, doncs perquè les empreses puguin tenir èxit en temps d'incertesa, que sembla que hi ha força incertesa. Hem parlat molt de Trump, hem parlat de desinformació, hem parlat de també successos que ens agafen d'imprevist, com poden ser una dana, no? I altres, i una pandèmia. No sé tu, ja hem dit per cert que la informació ens pot ajudar a tenir èxit i moure'ns millor en temps d'incertesa, però també la filosofia. Així que avui tens aquest repte també d'il·luminar-nos i il·luminar les empreses catalanes en aquest temps d'incertesa. Què ens pots dir? A vegades no sé si la filosofia ajuda a il·luminar-nos o a consolar-nos, no? A vegades és com, mira, amb aquesta frase tan maca salvarem els pobles. Clar, ens quedem més tranquils, no? Sí. Exacte. Però també es compleix una funció i, per tant, és important. Crec que ha quedat claríssim en els últims anys que la incertesa serà un factor clau que no podrem evitar i, sobretot, que ens haurem d'adaptar a incorporar dins la nostra vida, no? I en aquest sentit la filosofia ajuda moltes vegades a trobar aquests punts d'optimisme o fins i tot aquests punts de resiliència respecte al propi fenomen. Llavors, els àrabs tenen un proverbi molt bonic que de fet em va compartir una amiga una vegada, que és que si et trobes al final del món, a la fi del món, i tens una llavor a la mà, planta-la. És a dir, fins i tot en aquelles circumstàncies on el guany que es pot veure és petitíssim, o fins i tot en aquell moment en què l'opció racional seria perdre l'esperança, si encara tens una mica de, alguna cosa que creus que pot fer alguna cosa, planta-la, fes-la, no? I a mi aquest proverbi moltes vegades m'agrada perquè en aquests dies que potser ho veus tot al revés o penses, ostres, això estic posant molts esforços en aquest projecte i no acaba de tirar, és important saber, no? O almenys com tenir aquesta determinació de dir
encara que ara no li pugui veure les raons, fem-ho igualment. M'agrada molt l'acció positiva davant del got mig ple, perquè mig buit o mig ple, perquè avui l'hem vist de tots els colors i m'agrada molt que l'acció sigui en clau positiva, en plantar la llavor. Exacte. Sí, no sé si... A mi m'ha agradat també la reflexió, no? Perquè, bé, en aquest cas, crec que a la vida moltes vegades la perspectiva, avui hem parlat de perspectiva, la perspectiva canvia amb el temps, no? Vull dir, les coses que avui semblen d'una manera, a l'altra, no? Amb el temps, només amb el temps, no amb qualsevol altre element, doncs canvia la forma de veure-ho. Clar. I una fan més l'Ariadna, sempre amb cada frase que fa cada podcast, aquí estem, no? I m'agrada molt el got mig ple per concloure el podcast. Esperem que el podcast d'avui sigui doncs, una llavor plantada, no? I que aporti doncs, informació de qualitat perquè empresaris i empresàries i directius i totes aquelles persones vinculades al teixit empresarial català porteu l'empresa al dia i que tingueu èxit en temps d'incertesa. Gràcies i fins la propera.